De la Rita, de la Cisco. Víctor Busquets, des de ben petit, ja era un aficionat a la lectura i sempre ha estat vinculat amb el fenomen del col·leccionisme, la literatura i la pintura. No té estudis ni cap carrera i sempre ha estat autodidacta. Durant més de 25 anys ha estat col·laborador del museu i ha estat per aquests motius pels quals no han dubtat en fer la presentació a la terrassa del Museu Arxiu Tomàs Balvei. Heu vingut molts i això em fa feliç. A vegades em costa sentir-me orgullós del meu poble, de Cardedeu, moltes vegades i de fa un cert temps, però avui sí, avui estic content. I m'agrada aquesta sensació de poder fer-ho conjuntament, pensant en aquesta complicitat que avui compartim tots. Sé que algú ha vingut de fora, potser una mica lluny, i això fa encara més important la seva presència. Mercè Company, autora de Les Tres Bessones, entre moltes altres publicacions i premis i Medalla d'Honor de Barcelona, va acceptar amb molt de gust poder presentar el llibre de Busquets. Qui llegeixi el llibre hi trobarà un Cardedeu dels anys 60, on la memòria i els records són molt importants i on la gran part d'aquests estan vistos des del romanticisme més absolut. L'autor diu que els dies vençuts és el temps que hem vençut mentre anem fent el nostre camí per la vida, sigui la nostra com la de la gent del poble.